Al principi vam començar a fer com un arbre genealògic dels artistes, no? La relació entre mestres, alumnes. Després d'aquí va sortir els grups de les dues escoles i les altres associacions, i fer l'exposició basant-nos en això era com tot molt enrevessat. Cada exposició és un repte, no? Responent també a la pregunta, sempre és un repte. Per què? Perquè al final tenim una responsabilitat, tots. Som un espai que rebem visitants i tenim l'obligació d'intentar transmetre quelcom que sigui entenidor, que sigui instructiu, que sigui, sobretot, jo crec que ja en les dates que estem, que sigui una experiència interessant per al visitant, que el visitant marxi i senti que s'ha enriquit, que s'ho ha passat bé i que ha sigut protagonista també de l'exposició, no que passa de puntetes en una sala on hi ha obres d'art molt interessants, sinó que simplement part de la feina del comissariat és generar l'empatia del visitant i la connexió del visitant amb l'obra d'art. Llavors això, simplement fent una selecció d'obres no s'aconsegueix, necessitem trobar aquesta part més emotiva en cada obra i com les composem o com fem la composició espaial perquè el visitant també pugui endur-se en això. Llavors, tot això, el que explicava la Isabel, de tots aquests passos que vam anar des de la part més abstracta que era inicialment fins que comences a veure una llum i comences a agafar forma i dius, vale, per aquí anem bé, anem a veure si encaixa tot, que és un puzzle, que és una mica la gràfica que hem fet per l'exposició, és una mena de puzzle, en certa manera, que és la que dona la benvinguda a l'exposició. Doncs això és també una visió de lo que expositivament es treballa, però sobretot en aquesta línia aquest repte que tenim al davant, ser molt curosos i saber tenir molt clara la responsabilitat que